Bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest concert que porta per títol la presentació del disc monogràfic de música de Tomàs Simón. Sí? Ara, estic bé. Ok. És un disc que teníem previst gravar la propera setmana, però que per qüestions tècniques nostres aplaçarem i que hem fet la presentació del disc abans de gravar-lo, està bé això, no? Però bueno, deia ahir també un concert que fèiem que per a les bandes és una sort que tinguem la possibilitat de poder comentar amb els compositors les partitures que s'estan fent. Per això tenim compositors actuals i el repertori que s'està fent per a banda és molt extens. I la sort és aquesta, que els compositors per sort estan vius, són molts d'ells joves i que pots comentar amb ells tot el que volen extreure de cada partitura. I avui contem amb el compositor Tomàs Simón aquí entre nosaltres. Totes les peces que tocarem són d'ell i el convidaria a pujar perquè ens expliqui una miqueta de què van aquestes obres de la primera part i després a la segona també farem una explicació de les dues que tocarem. Hem tocat una peça que es diu 1917 i després tocarem dues peces més abans de la primera part, 6.000 abans del Crist i Apolo 11, que espero que ara Tomàs ens faci una mica de llum de per què estan fetes o com estan fetes i per què. Jo, primer que res, voldria aprofitar la vinentesa per agrair a Ramon i a la Banda Simfònica de Reus aquesta oportunitat d'escoltar tota aquesta música meva, perquè no és molt corrent tocar monogràfics, tampoc, de compositors, i he tingut aquesta sort i moltíssimes gràcies. Si voleu que us comente un poc el repertori que escoltarem aquesta tarda, jo la música que faig normalment
És música que jo li dic descriptiva, no m'agrada molt descriure, perquè també m'ha agradat molt el llenguatge com a cinematogràfic. A partir d'aquí sempre em busco com a guions, no sé, com en el cas d'Apolo 11 i això, no? Però bé, la primera peça que heu escoltat se'n surt de la norma de la música que jo soc fer i és una peça que va ser un encàrrec. O sigui, a vegades composo per encàrrec, a vegades composo per concursos també o pel plaer de composar, no? Aquesta primera peça, 1917, va ser un encàrrec de la Unió Filharmònica d'Amposta, que és la banda on jo vaig créixer, van ser els meus inicis, i quan van fer el centenari, el 1917 és quan se va fundar la banda, i al centenari em van encarregar aquesta peça. Llavors, més que fer una peça descriptiva que has de descriure alguna banda, era més complicat, doncs vaig fer una peça, la que acabeu d'escoltar, que és una obertura, i la vaig plantejar més pensant en la forma, no en el que havia de descriure. Les obertures tenen una forma sonata, és com un primer moviment d'una sinfonia, i llavors està més pensada estructuralment, més que altres peces que ja tenen un altre tipus de guió. Llavors, també haureu pogut apreciar que té moments de caire com a cerimonial, com al principi, és com una fanfàrria, com si fos una cerimònia. Aquests tocs de cerimònia i d'això sí que li volia donar, pel fet que era el centenari. Després, també s'ha de dir que al final de l'obra és quan se sent també l'himne, que vaig tenir l'oportunitat de fer-lo jo, l'himne de la Unió Filharmònica, fa més anys, i el poso puntualment al final de l'obra també com a recordatori, com a cosa curiosa. La segona obra, la de 6.000 abans de Crist, com us deia abans, també un sol, per exemple, concursos i això, i és una obra que va guanyar el premi al concurs de la banda sonora del nostre paisatge d'Ulldecona. És un concurs que es sol fer anualment i cada any és una temàtica. Has d'escriure sobre el paisatge del territori, en concret d'Ulldecona. I a Ulldecona hi ha unes pintures rupestres. Llavors la temàtica que van plantejar el concurs era això, fer una música, una obra per a les pintures rupestres, inspirada en les pintures. Llavors, en aquest cas, sentireu, més que res la meva experiència, perquè vaig anar a visitar-les, i, per exemple, al principi de l'obra intento descriure com un passeig, perquè és quan jo vaig entrar a veure les coves i les pintures, i més al mitant de l'obra ja intento descriure pròpiament les pintures. Recordo que està el bruixot, la dona, unes pintures més característiques, per això que també sentireu música de diferent estil, el bruixot més misteriós i també és una obra bastant descriptiva i curiosa. I Apolo 11, què dir, de quan es va anar el viatge a la Lluna, tothom tenim a la memòria aquestes imatges i aquests fets. Per tant, vaig fer una obra pensant en el que us deia abans, me servia de guió per a fer una obra. Llavors, al principi de l'obra, he descrit l'enlairament del coet, el compte enrere fins i tot, i després també quan entra a l'espai, per exemple, veureu diversos canvis musicals que descriuen tot el que és això, el viatge i tot el que va succeir, i inclús quan l'home va arribar a la Lluna. Bé, és això, hi ha alguns efectes, penso que és una obreta que cal destacar també que fan l'estrena avui, aquesta obra, no s'havia tocat abans. I no res, espero que us agradi. Moltes gràcies.
Bé, en aquesta segona part podrem escoltar dues obres. La primera és curta, la segona té 4 parts, és més llarga. La primera obra, al igual que Apolo 11, és una estrena, per tant, moltes ganes d'escoltar-la també. També la comparo un poc en quant a estil d'obra, perquè no és una obra de grans pretensions, és una obra així d'un format, una forma té uns temes més lents, que volen descriure paisatges del Sàhara, i uns més ràpids, que també podríem dir que és la nit i el dia. I més o menys és aquest tipus d'obra, igual que Apolo 11. Després, la suite de jazz és una obra un poc més elaborada en quant que té 4 moviments i també bastant diferenciats entre ells. A la suite de jazz la vaig fer precisament perquè és un estil de música que també m'agrada molt i em vaig reformar també quan estudiava. El primer moviment és un ragtime. Ragtime és una música de principis del segle XX. Coneixem molt per temes de Scott Joplin, que surten també a la pel·lícula del Golpe, precisament. Allí surten molts ragtimes i està un poc inspirat en aquest tipus de música. Després hi ha un blues, que dir de l'estil del blues tots el coneixem i les seves harmonies. També té alguns solos, que també és un tret molt característic del jazz i del blues. Després, per tancar una mica, hi ha un moviment que es diu vals. Ja no és tan propi trobar-nos un compàs de 3 en jazz és poc habitual, Precisament ho vaig fer per això, per forçar-me a fer alguna cosa diferent. Sí que en quant a harmonies i això s'aprecia el que és la música de jazz, però no tant en el seu ritme. I l'últim moviment és swing. També el swing tots sabem el que és, peces molt conegudes com en forma i aquest tipus de peces estan inspirades en el quart moviment, més ràpid, per acabar i forma part del que és la suite, es diu suite de jazz. No res, moltes gràcies un cop més a Ramon i a la Banda Simfònica de Reus. Gràcies.
Gràcies.